Pues bueno, vale. Entonces al final a quina hora quedem? Bon dia a tots. Avui parlarem de les falques. Què són les falques? Les falques són aquestes paraules que col·loquem a principi de frase, d'acord, per a donar-li èmfasi a allò que anem a dir. Però, clar, totes aquestes frases que jo acabé d'amollar, pues bueno, vale, entonces, són falques que ens venen del castellà, d'acord? Queda molt evident perquè la paraula és com en castellà. Per exemple, si demanem a algun valenciano parlant que ens traduïsca la paraula bueno, coma, el niño es bueno, d'acord? Molt probablement aquesta persona ens dirà bueno, coma, el xiquet és bo. I llavors, així haurem de pensar per què en la primera ha dit bueno i en la segona ha dit bo. D'acord? Perquè el primer és un bueno enfàtic, serveix per a donar-li èmfasi, expressivitat, d'acord? I això ens ve del castellà. I el segon és simplement l'adjectiu, d'acord? Que qualifica el xiquet. Bo, bona, bons, bones. És a dir, per exemple, en ma casa, a ma iaia mai se li acudiria confondre bo, bona, bons, bones amb bueno, bona, bones, bones, tot i que en algunes varietats dialectals sí que hi ha gent que diu això està bueníssim, que és fatal, és fatal. Llavors, això ens passa exclusivament als valencians? No. Això, dins de tot el territori catalanoparlant i en les altres llengües de l'estat espanyol, li passa a tot el món, perquè, clar, en un moment donat les llengües estaven això prohibides, el castellà ha tingut molta influència, d'acord, sobre la resta de llengües, i llavors, aquestes falques, d'acord, aquestes paraules a principi de frase per a donar-li expressivitat, han tingut molta força. Anem a fer una comparació entre el basc, el català i el francès. Comencem per la falca bueno. Els bascos també han agafat esta falca, d'acord? Bueno, mutillo o nada, d'acord? Bueno, el xiquet és bo. Però, clar, ells no confondrien mai el bueno amb el ona. De fet, bueno també li poden dir beno i també li poden dir tira, d'acord? El que passa és que l'Euskaltzaindia sí que els ha acceptat, d'acord, esta falca. Després, nosaltres, tot i que diem bueno, que ve del castellà, que no és normatiu, d'acord? No està acceptat. Les formes més genuïnes, d'acord, si ho comparem, per exemple, amb el francès, que és una llengua que mai ha estat prohibida i per això està bé fixar-se en ella, d'acord, perquè pots trobar formes genuïnes, hauria de ser bo, bé, en fi, bo, què farem? Bé, què farem? En fi, què farem? Veieu? Tenim formes genuïnes i no cal recórrer al bueno, d'acord? Jo sé que és molt difícil de llevar, però, en fi, és influència del castellà. Després, en francès, com dirien? Bomba, alors, on fait quoi? D'acord? Utilitzarien el bon, be, d'acord? Després, passem a la segona falca, el vale. A veure, el vale, per exemple, els bascos també l'han agafat del castellà, diuen vale, ole. A tu, quan l'estudies normativament, t'ensenyen que has de dir a dos, que ve del verb a dos tu, que és estar d'acord. Però, clar, tu arribes al País Basc i diuen vale, vale, vale a tot. Per tant, la manera genuïna per a ells seria a dos, que de fet, si ens hi fixem, en el País Basc francès, com que de qui tenen influència dels francesos, ells no diuen vale, diuen a dos, com és normativament. Veiem així la influència del francès i del castellà. Nosaltres diem vale, d'acord? I hi ha molta gent que li lleva la E pensant-se que així ho fa més valencià, val, però en realitat tampoc és correcte, d'acord, dir val, perquè és un calc del castellà, estem calcant, no?, aquesta estructura. Llavors, primer perquè valdre, no, és una cosa que té valor, d'acord? Si voleu podeu seguir a una youtuber que es diu Linguriosa, que fa vídeos en castellà, d'acord? I explicant tot això. De fet, té un vídeo del vale i està molt interessant. Això, llavors, quines serien les formes més genuïnes per a dir vale? D'acord, igual que en francès, d'accord. Bé, molt bé, entesos, d'acord? Per tant, sí que tenim formes genuïnes. Sé que és molt difícil perquè, en fi, és una falca que no té tampoc molt de temps, deu tindre com 100 anys o per l'estil. Però bé, les formes genuïnes serien aquestes. Sí, els francesos dirien, ouais, bon, d'accord, en fi, tot això. Després, pel que fa al pos, d'acord? Els valencians solem dir molt pos això, pos, d'acord? A veure, en un principi, la forma normativa, en aquest cas els bascos utilitzen la conjunció eta a final de paraula. És a dir, és una conjunció basca. Ells no l'han agafada. Nosaltres, en canvi, la forma normativa, que està superdocumentada 40.000 milions de vegades, és doncs.
una cosa, la C de doncs no es pronuncia mai. Doncs, i la O oberta. De fet, ha passat que a les Illes Balears, doncs, han interpretat que era el plural de do. I per això, després, per a dir-te i doncs, vale, i pues, en castellà, han fet en singular i do. I eixe és el seu i do, que diuen sempre. Però què passa? Que nosaltres el doncs l'hem perdut des de fa molt de temps, és a dir, la gent no sol utilitzar-lo, és una paraula que ha quedat molt literària. Repetisc, està documentada, és supercorrecta, però nosaltres del castellà hem agafat este pos, d'acord? Que sí que trobem documentat pus. Però bo, de tota manera, realment, com que en la nostra llengua, d'acord, les paraules que en castellà són ue, muerto, mort, puerto, port, en posar-li la o, pos, no sona tan malament, d'acord? Però bé, en fi, la normativa de moment no ho accepta, no ho trobem al diccionari normatiu, llavors la forma més adequada normativament seria doncs. Però bé, en fi, en un registre col·loquial, això és una cosa que, clar, després de tants anys de prohibicions, és que és increïble que hagin sobreviscut. Per tant, això, després jo arribaré a la meva conclusió. I els francesos diuen donc, d'acord? De fet, en castellà, antigament també existia doncas. El que passa és que se'ls ha perdut, però vamos, doncas de tota la vida en castellano, d'acord? I finalment tenim el entonces. A veure, la forma genuïna en la nostra llengua és llavors. Llavors és la forma literària, però clar, llavors tenia moltes varietats dialectals. Llavors, a llavors, llavontes, a llavontes, llavonses, en fi. I la forma més general valenciana, per exemple, cada ho podeu dir, la del vostre poble, era llavonses. De fet, en alguns pobles valencians encara diuen llavonses. Però, clar, per la influència del castellà realment no és tant una espardenyada sencera, és a dir, del llavonses hem conservat el onses i el llav ha sigut substituït per el ant, d'acord? I han fet ant onses. Quan la gent començava a dir-ho malament, els que sabien dir-ho bé es reien d'ells i els deien entonces, mig al mut i 4 onces, d'acord? És com si ara, jo què sé, el 100% dels valencians sap que jamón, d'acord? No és chamó, és pernil. Ningú s'enganyaria. Tu imagina't que d'ací 100 anys la gent comença a dir chamó. Clar, aquells que saben dir-ho bé els farien alguna broma, no? Alguna rima. Llavors és això. Llavors i aleshores, que és l'altra forma, venen els dos del llatí ad illas horas, en aquelles hores, en aquell moment, llavors, d'acord? Que en francès tenim alors, que en italià, per exemple, tenim allora, que en occità tenim alare, i d'alguna altra forma, i de fet en basc tenim orduan, que és igual, ordu és hora, d'acord? Per tant, allora, en aquella hora. Llavors, així està el panorama. El panorama està en que tenim certes falques que és difícil de llevar-nos, perquè, clar, hem tingut molta influència del castellà, d'acord? Aquestes serien les formes que podeu utilitzar genuïnes per a evitar aquestes espardenyades. I això, simplement, per a concloure, dir que, per exemple, jo he sigut educat per ma iaia, d'acord? I és una dona que, tot i no haver pogut estudiar, vull dir, és una dona que parla perfectíssimament, o sigui, qui té un C2 és ella. El que passa és que, clar, a veure, 300 anys de prohibicions, clar, carinyets, efectivament, alguna falca en castellà havia de tindre la dona. Però, tot i tindre falques en castellà, això no ha impedit que puga transmetre la llengua. De fet, jo preferisc 40.000 milions de vegades que tinguérem, potser, 3-4 falques, 3-4 espardenyades, perquè ja heu vist que els bascos, d'acord, han acceptat bueno i han acceptat vale de manera col·loquial perquè tenen A2. Però no per això farà que la llengua s'extingisca. Si jo poguera afirmar ara mateix, perquè tots els parlants dels territoris saben parlar la nostra llengua, tot i tindre 4 falques, perquè, clar, penseu que aquestes falques són relativament fàcils de corregir quan coneixeu les paraules genuïnes. Però, en canvi, tindre la fluidesa de parlar, que és el que ha fet Maya, i a transmetre'ns la llengua, això és més difícil. I gràcies a ella hem guanyat 5 parlants. 5 parlants dels quals, si tenen fills, molt probablement els l'ensenyen. I guanyarem encara més parlants. Recordeu, això, una vegada que en som conscients, és relativament més senzill de corregir. És preferible, pense jo, això, que no... En fi, que no directament no saber parlar la llengua. Llavors, res. En fi, ens veiem al pròxim vídeo, d'acord?
a poquet, són coses que s'han d'anar corregint, però clar, tampoc podem pressionar la gent, d'acord? Clavar-los pressió, perquè és una cosa que és relativament prou difícil, és una cosa enfàtica, d'acord? En fi, que vaig a bé i ens veiem al proper vídeo. Adeu.